Bon dia, amants del Japó, i benvinguts de nou al meu canal. Fa uns anys vaig pujar un vídeo on us plantejava fer un viatge low cost de 10 dies al Japó per 1.000 euros. Ja crec que és bastant complicat aconseguir fer un viatge al Japó ja ni de 10 dies per 1.000 euros. Així que m'he proposat de fer una actualització d'aquell vídeo, ara a 2024. Sort en tenim del yen que un euro ara està a 168-169 iens. Avui ens endissarem en els detalls de planificar un viatge de 2 setmanes al Japó a 2024 amb el preu actual del yen i desglossarem tots els costs que necessiteu saber ara que el yen està a nivells que fan riure per als europeus o us fan plorar si sou japonesos. Comencem! Primer de tot parlem dels vols. Volant des de Barcelona a Tòquio, els bitllets d'anada i tornada poden oscil·lar entre els 800 i els 1.300 euros, depenent de l'època de l'any. Assegureu-vos de reservar amb antelació, sobretot que disponeu de flexibilitat per canviar un parell de dies amunt o avall les anades i tornades perquè pot variar molt el preu i estigueu atents a les ofertes que surten. A continuació, l'allotjament. El Japó ofereix una gamma d'opcions des d'hostels fins a hotels de luxe, hotels càpsula, ryokans, i podeu optar per una barreja de confort uns dies en hotel i un hotel càpsula o un hostal, tot depèn del vostre estil de viatge. Si agaféssim de referència el que seria un hotel ja i, per exemple, una estada en un ryokan, podríem parlar, espereu gastar entre 1.200 i 1.900 euros aproximadament. Ja he dit, depèn molt del tipus d'allotjament que seleccioneu. Ara parlem del menjar, el meu tema favorit. El Japó és un paradís per als amants de la bona teca. Pressuposeu que us gastareu entre 25 i 50 euros al dia fent una barreja de àpats al carrer o sopars de kombini, un onigiri, amb altres àpats que són més cars. O, per exemple, si feu com jo i aneu al Kura Sushi i us tragueu més de 30 plats de sushi, no passa res. A partir del plat número 30 és quan dic potser és una mica massa. També no us oblideu de tastar tot el que pugueu de menjar, ja que tot està molt bo. Hi ha molt de menjar, street food, i en aquestes paradetes de menjar sí que és on pica una mica més perquè vas picant i després saps que dinaràs, soparàs, esmorzaràs, faràs el berenar, un onigiri entre hores, un famichiki, en fi, jo em gasto molts diners en menjar. Moure's pel Japó és còmode i eficient, especialment amb el JR Pass. Un JR Pass de 7 dies costa uns 310 euros i cobreix la major part dels trajectes en tren, incloent-hi els famosos tren bala, el Shinkansen. A part d'aquests 7 dies que teniu de trens, heu de pressupostar que no tots els trens que agafareu aquells 7 dies possiblement siguin de la JR. Per exemple, si esteu a Kyoto i agafeu els autobusos o agafeu el metro, o a Tòquio el mateix. Si agafeu el metro, això no us inclou el JR Pass. Així que aquí és on heu de calcular i planificar molt bé quins són els 7 dies que voleu tenir el JR Pass, especialment que siguin els dies que més trajectes llargs feu en els trens Shinkansen o que sabeu que utilitzareu més els trens. També voldreu pressupostar el cost dels trens locals quan ja no tingueu el JR Pass, els metros i els autobusos que agafeu. Si agafeu els passis d'un dia i sabeu que els amortitzareu, això us pot ajudar molt, però normalment en un dia de visites a ciutat amb transport dins de la ciutat no gastareu més de 1.000 iens. I a on es porten aquests transports? Doncs a fer activitats. El Japó està ple d'experiències increïbles. Haureu de sumar el preu de les entrades d'atraccions com museus, temples, santuaris que vulgueu anar i les activitats extra que teniu planificades. Si sou de parcs temàtics, doncs per exemple el Universal Studios Japan o fer senderisme pel Mont Fuji. Hi ha alguna cosa per a tothom al Japó, a més de també anar al karaoke i algun game center. I finalment les despeses diverses. Això inclou tots els regals que voleu fer per la família, els omiyage, una targeta SIM per anar pel Japó o un pocket wifi i altres coses inesperats com poden ser les figures, el manga, els videojocs. Són inesperats. Bé, una estimació segura del cost de despeses diverses seria uns 150-250 euros, depèn de quants regalets voleu fer a la família, als amics
o si realment teniu algun imprevist i necessiteu medicaments o alguna cosa així. Doncs cost total estimat d'aquest viatge de 2 setmanes al Japó 2024, sense que sigui low cost, tenim que podria ser a partir de 3.200 euros fins a 5.000, depenent, una altra vegada dic, de quin és el vostre estil de viatge, quines són les activitats que fareu, quantes coses comprareu i quins llocs visitareu. Però això us hauria de donar una idea sòlida del que podeu esperar, depenent del vostre perfil de viatge. El Japó és una destinació increïble que val cada yen, i perquè tingueu més diversitat d'exemples, crec que sortiré a preguntar a altra gent, aprofitant que els amants del Japó estan reunits a Sabadell en aquests moments. Som-hi! L'última vegada, Això és molt tu, Maragall. Sí, no? Val, què us va costar el viatge a Japó l'última vegada que hi vau anar? Val, el viatge a Japó, l'última vegada que vam anar, jo crec que van ser un total d'uns 2.500 euros per cap. Sí. Ja està, 2.500. 2.500 i havent-nos comprat bastantes coses, perquè el yen ja començava a estar bastant devaluat i recordo que hi havia hotels per 30? Sí, va ser just que vam enganxar l'època després del confinament. Llavors tot estava molt baix i ens va sortir bé. Sí, sí, la veritat. El que va picar més va ser el vol, perquè tot i que van ser uns 700, el vol crec que eren uns 700, vam haver de pagar un recàrrec per aplaçar-lo, perquè la companyia ens va dir que no es feia responsable, i aquí va picar bastant, però crec que totes les nits van sortir per no arribar a 500 euros i no eren hotels. Quantes nits vau fer? Van ser 14 nits. Sí, sí, 14 nits i després el Rail Pass encara no havia pujat, o sigui que van ser uns 300 i alguna cosa, i és que tota la resta ja va ser menjar, souvenirs i entrades. Clar, aquí ja vam fer un comú i tot, però jo juraria que 2.500 per cap. Sí, sí. Per cap. Per cap. Sí, sí, sí. 1.500, Clar, 2.500. no, sí, per cap, perdó. Val. Correcte. Ara sí. Va ser per cap, Val. perdó, no ho he especificat. Moltes gràcies, nois. Doncs ja ho heu vist. Eren 2.500 per cap. Doncs res, si us ha agradat el vídeo ja sabeu què heu de fer. Doneu el botó de m'agrada, deixeu comentari i si podeu dir què us ha costat a vosaltres el vostre viatge a Japó, endavant, us escolto. Fins aviat.